Sí, molt. Molt s'afona, sí, No molt ho sé, s'afona, la el veritat. secret. Sabeu vosaltres? No Bueno, fem el que sabem fer, més bé o més malament, però... Sí. I som honestos i diem les coses com les Com pensem, sentim. com les sentim, i les diem a la cara, sense autocensures ni sense pensar en molt més, vull dir, traiem el que tenim dins, ja està. Sí, jo crec que al final és que la connexió existeixca i a partir d'ahir pues, tot va fluint. Pues el balanç és superpositiu perquè... Molt. Teníem moltes ganes que naixés algo de nosaltres i bueno, finalment ho vàrem aconseguir i va funcionant. Anem fent bolillos i... Fem molts bolos, per sort, i funciona molt bé, estic molt contents. Estem sobretot contents perquè hem aconseguit, per això ja parlant de l'honestitat que parlàvem abans, hem aconseguit ser nosaltres al 100% i el fet de gravar-ho en directe, no? de transmetre el que nosaltres sentim en l'escenari pues, dins d'un disc i que la gent ho note, això és molt bonic. I a més t'ho tornen Sí. en els bolos, clar que és el millor premi, el millor que pots aconseguir en teu treball, no? Que te torne, tot allò que has posat te torna, no? I és el que trobem que ens dona la gent que ve als concerts i que, bueno, és que diu coses molt boniques i que estem molt contents. Nosaltres més que en els premis, que no és algo que ens apassiona, que està molt bé perquè bueno, és un reconeixement, el verdader premi és tindre curro. I això és el que ens passa, no? Sí. Que el premi és poder pujar-se a un escenari i tocar. I també és un premi, com ben deies, el fet de que ens estem consolidant com a... Va néixer un projecte que amb els anys s'ha anat consolidant i que flueix i això es nota i tant de bo dure molt de temps. Pues, en realitat, efectivament, de manera positiva, perquè com que més de 1.000 són amics i els veus que han patit perquè la indústria costa de manejar i ho han donat tot per a poder seguir i finalment pues, s'han acobardat pues, perquè bueno, és que és molt difícil viure d'això. Per aquesta banda positiu i després per l'altra pues, és una putada és una estel·la mà oberta perquè era una plataforma que feia molt de paper per els músics perquè a més són una gent que han treballat també d'una manera molt solidària, molt generosa, sense aquest ànim de lucre ni ambició de fer-se rics, sinó tot el contrari, que és per això per la qual cosa han hagut de tancar. I mira, és una putada, perquè hem perdut ahir una plataforma de la que n'hi més de 100 referències, que se diu pronto. Ara mateixa sí. Ara mateixa vull dir, és que o autogestiones o l'estàs donant el 50% de tot a una gent que li importes un pito, bàsicament. Res més a dir. Perdó, tret d'honroses excepcions que n'hi ha en tot arreu, com Van Rover en Catalunya, com certa gent, però clar, són gent que té un catàleg molt determinat en un tipus de música molt determinada també, i són bona gent, però clar, has d'entrar, o bé entres en aquestes xicotetes discogràfiques que ho fan tot per estima, per amor a allò que estan fent, o si no ja és multinacionals i tal, que són taurons i vampirs. Per tant, o és això, o l'altre, o autogestió. Res,
o sigui, rebonicos els hem trobat en la vida i se n'hem adonat que de veritat són rebonicos. Són molt rebonicos. Són una gent que està estudiant audiovisuals i que ens va proposar fer un videoclip d'una de les nostres cançons i, bueno, pues, com que entenem, com parlàvem abans, el tema de l'autogestió i bueno, això del tornallom, no, de poder ajudar-nos uns a altres, pues, bueno, vàrem dir que sí, supercontents. I és molt bonic, per a ells és el seu projecte del curs que estan fent i per a nosaltres la possibilitat de tenir un videoclip per la cara, que això, bueno, és collonut. Pues ara mateix tenim moltes ganes de clavar-nos altra volta a l'estudi perquè vàrem eixir fa 7 mesos d'un procés creatiu, però és com que sempre necessita estar generant coses i tenim entre mans pues, moltes musicacions que hem fet i que ens agradaria enregistrar. Tenim material ara per fer un disc que no sabem exactament quan el traurem. Començarem allà a ficar-nos en les cançons, però són cançons que ja les tenim fetes, com Cançó de fer camí, Aquella gossa amb punt final, alguna versió de Cohen, de Dylan, tal, que són cançons que normalment cantem en els concerts, però que no les, de Pogues, però que no les tenim enregistrades i ens apeteix també fer un disc d'això per a que quede palès, no? I quede físicament. Sí, perquè són cançons que ens acompanyen sempre i que, bueno, pues que no estan en cap lloc. Ja ens agradaria. I així a curt termini és la primera cosa i després ja ho veurem. Esperem que sí, que vinga la musa i ens ajude a escriure paisatges nous. No és fàcil. No, primer farem això, paisatges ja coneguts i després ja entrarem en paisatges nous. Sí. Quan toque, quan el cos ho demani. Et festeja el cos estès mentre la mar ens colpeja. Tu et pintes els ulls de cel.